portis aquí, perquè avui que el tenim... L'altre dia vau parlar molt de selfies, però hi ha una cosa que no vau parlar i que a mi em té... Què ha passat? Què ha passat amb el pal de selfie? De fet, he anat a buscar-ne. Ha passat que no hi és. Per què fa uns anys estaven tan de moda els pals de selfie? Vostè explica una anècdota, jo, del pal de selfie? Sisplau. Mira, me'n van regalar una vegada. Vam anar amb la família Euro Disney i vam treure així i va venir un senyor d'Euro Disney i va dir, fora, prohibit. Com? Sí, perquè imagina que et passa, pam, et passa un trenet, passa el Mickey Mouse... Clar, hauríem de buscar. Per hora i el... Fora. Sí, així. Ara es pot, bueno, per rascar l'esquena, hi ha utilitats també que pots... És veritat que van tenir un boom, no? Van tenir un boom? Sí, però no. Què ha passat? Que ja no. Per què? Ja no. És que hi ha alguna persona que s'ha passat una estona aquí... Ah, això sí. Posant cera, eh? Qui t'ho ha posat? El d'allò. La Rosa. Rosa. El noi. La Rosa. És que és la primera vegada que em toquen el cabell. L'Albert. Ah, per un altre pal, no? Amb l'Albert Bermúdez, cada vegada que ve el programa intentem... entendre més el món dels joves, no? Sí, que són més boomers. Bé, ha de venir un nano de 32 anys a explicar-vos com ho fan els xavals. 32 anys, tens. I avui, que ens vols entrar, que estem tan musicals, també en matèria musical? Sí, ja que avui parlarem de música, doncs aprofito i en posem una mica més, perquè, coi, jo tinc la sensació que al jovent li sap greu que tracteu a tot de reggaeton. Abans d'arribar fins aquí, ja que abans parlàvem del Barça, Amin i Amal i Cubarsí parlant de música. Digue'm les teves top 5 cançons. Les meves cançons preferides són La gent que estimo, que és Gràcies, i Compta amb mi, Charango. Jo coneixo. Charango, Catarres, Els Pets. També. No els he escoltat en te vida. M'encanta. A mi, Niamal, no els has escoltat tanta vida. Les dues Catalunyes, una mica aquí. Però és veritat, al final hi ha gent que escolta molta música catalana, cosa que està fantàstic, i és una de les coses que vinc a reivindicar avui, el reggaeton, una mica. Perquè vosaltres direu, ostres, a vosaltres segurament els vostres pares us deien... Quin grup t'agradava, tu? Quan era petit. Sí. Raimon, Lluís Llach... De petit? Era en Pau Cubarsí. Era Pau Cubarsí. Xavier Grasset era el Pau Cubarsí. Sí, sí. Sí, bueno, sí. Què passa? Jet Rotal, si vol. Que, per exemple, al meu pare, per exemple, li agradava molt... La companyia elèctrica d'Arba, Supertramp. Ara que ja ho estàs arreglant. I que es parlava molt en el seu moment que la generació de més amunt deia, home, tot això és soroll. Sí. Això és soroll. Sí, una mica de heavy, no t'agradava? No, heavy no m'agrada. No m'agrada. Breakfast in America, sí, el tinc. Però hi havia gent que no era capaç d'entendre en aquell moment música que és espectacular. Doncs una mica d'això vinc a parlar. De que a dia d'avui digueu reggaeton i generalitzeu, no. Ja. D'entrada, perquè no tot és reggaeton. Jo vinc a prohibir-vos avui un parell de frases. Va, a veure. La primera és... No tot és reggaeton? No m'agrada el reggaeton. La primera és... No m'agrada el reggaeton. Hi ha moltes cançons dintre del món del reggaeton... A favor. ...que poden agradar-vos i jo entenc que n'hi hagi moltes que no. Quina ens pot agradar? Però, per exemple, si ara us poso... Em posaré en plan músic. Sí. El reggaeton és un ritme. Corxera en punt, semicorxera, dues corxeres. Tum-cu-tum-cum-cum. Val, fantàstic. 4x4. Si jo ara et poso aquesta cançó, que és el boom de Chimbala... Sí. Per exemple... Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre, que si no era contigo no iba a ser feliz. Fantàstica. Primera vegada que la sento. Llavors es posa més... Les lletres, que això també és una part. De lletres ja en parlarem un altre dia. Ara no ens entrarà, clar. De la qüestió explícita. Jo avui vinc a parlar de música. Els compassos i el ritme. Jo vinc a parlar de música. Va, va, va. Direu, ostres, és que a mi això no m'agrada, tal, no sé què. Ho entenc perfectament. Però ara us n'ensenyaré una altra. Va. Que és aquesta que ve ara. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu. Des que t'he vist avui, ui, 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 ui. Musicalment. Canvien dues coses. Una, l'idioma. Té homes i tiets. I la segona, que aquests no tenen veu de capullo, això és veritat. I que diuen te teo amb el Benito. Però que tenia veu estranya. I a més diuen coses que no són massa comprensibles, fins i tot. Per això em refereixo que al final, però a nivell de ritme, és el mateix. És que ell ha fet piano, conservatori. Jo he fet conservatori, però més enllà d'això... Ho he sigut avui. No saps tot. Però hi haurà molta gent que escoltarà les dues cançons i dirà una m'agrada, l'altra no. Per què?
Potser per les lletres que deien elles. Perquè ens cauen més bé. Per la llengua. Per la llengua pot ser. I a vegades una mica... Perquè només resistes. No, resistes. No, jo vinc a posar a fer preguntes. Per la lletra. Jo vinc a posar-me i a fer preguntes. Una altra frase que es diu molt és que el reggaeton bruteja. I el reggaeton no deixa de ser un ritme. Amb aquest ritme se'n poden fer mil i una coses. I bruteja o no, vull dir, depèn de la persona que el canti, els seus hàbits de gent. Com que s'arrossega. Sí, com que és com una mica... I hi ha una mica de soroll. Ara el reggaeton m'agrada molt més clar. M'agrada molt el Xavier Graf, que fa onomatopeies. No, m'ha quedat molt més clar. M'agrada molt el Xavier Graf, sempre fa onomatopeies. Vale, llavors sí, ho entenc. Us en poso una altra. Us en poso una altra. Que bruteja o no? Ho direu vosaltres. Raja Brut, una mica. Però està parlant d'això. De tot el que sona a la ràdio em recorda a tu. Aquí no està dient cap guarrada? No està dient... Bucòlic. Perquè no els dius normal. Una actitud, i això... Ell parla així, aquest xic. Però sembla que tingui la boca plena de... Perquè no t'hauria anat amb cafè. El tema és, en el seu moment, la música només es podia fer amb instruments. A dia d'avui, l'electrònica i els ordenadors, senyora... Distorsiona. Els ordenadors, senyora... I crees compassos que no existirien orgànicament. Clar, i pots crear una pila de ritmes i pots modificar la veu com et vingui de gust. La tecnologia com és, eh? La tecnologia, nena, com abans. És el futur, l'internet. Em demanen que faci i jo no li serveixo. L'internet és el futur. Però el que em refereixo és... Vamos a seguir la entrevista a la selva, no ho vemos ya. Es porque me miro la publicidad. Dius, noi... No sé, a mi m'agrada molt. M'endreja, això. Vull que segueixi fent tot el programa així. Ja. No, perdó. Vull fer tot el programa en dominicà. Perdó. En tiburon. Sí, seguim. En tot cas, el que us vinc a dir és que la diferència entre unes i altres eren l'idioma i poc més. L'estructura musical... El tema, l'idioma i de què parles. Però, per exemple, i us en posaré una última, que és la musca, que té tot el d'una banda... Sí. I l'actitud de la de l'altra. Escoltem. Sí, és a dir, evidentment, entenc que és un ritme així valentot, en aquest sentit. I tot i així, tant la Julieta com la Musca parlen d'aquesta manera que dius tu. Però no tant, no, ella? Ah, no tant! Perquè és catalana! Perquè és catalana! Perquè és catalana! No arrosseguen tant. Perquè als catalans ens agrada defensar els catalans. Tenim el futur engellats, ara. Però és el mateix. És veritat. Fan el mateix i us la colen doblada. Hem de fer en italià o en francès, segurament. En l'idioma que sigui. L'idioma que sigui, ho fan en tots els idiomes. I, de fet, jo fins i tot escolto música d'aquest estil i en alemany. Ips, què dius? I és fantàstica. Sabries cantar un trosset en alemany? No. No, però prometo, per deures pel pròxim dia, te'n porto. Porta'm, sisplau. Porto reggaeton en alemany i ens la cantes. Fins aquí... No, jo porto el videoclip. En tot cas, l'únic que us demano és no generalitzeu Catalunya. No generalitzeu Catalunya. No generalitzeu Catalunya. Gràcies. Una última relativa, en Pau.